Hola, benvinguts de nou al meu canal Matemàtiques en Català. Avui us ensenyaré com resoldre un exercici que va sortir a la selectivitat del juny de l'any 2019 a la sèrie 1. És l'exercici número 3 i diu el següent. Un dron es troba en el punt P 2 menys 3, 1. Hem dibuixat aquí el punt P 2 menys 3, 1, això és el dron. I volem dirigir-lo en línia recta fins al punt més proper del pla d'equació 3x més 4z més 15 igual a 0. Per tant, tenim aquí el dibuix. Tenim el dron, el pla i la línia recta perquè hem d'anar al punt més proper al pla. L'apartat A ens diu: calculeu l'equació de la recta en forma paramètrica que ha de seguir el dron, és a dir, l'equació d'aquesta recta. I també la distància que ha de recórrer fins a arribar al pla. I en l'apartat B ens demana que trobem les coordenades del punt del pla on arribarà el dron, el punt aquí que jo li he dit el punt M. I al final de l'exercici hi ha una nota que ens diu: podeu calcular la distància d'un punt a un pla amb l'expressió aquesta. És a dir, que aquesta fórmula ja ens la dona el mateix exercici. Anem doncs a començar. Anem a trobar, en primer lloc, l'equació d'aquesta recta. Partim de la base que la fórmula general d'un pla, que és AX més BI més CZ més D igual a 0, nosaltres sabem que quan tenim aquesta expressió general, la A, la B i la C corresponen a les components d'un vector perpendicular en aquest pla. En el nostre cas, el vector perpendicular al pla serà el vector 3, 0, 4, perquè la I no hi és, tenim 3, 0 i 4. Aquest vector perpendicular al pla serà també un vector director de la recta, perquè aquesta recta és perpendicular al pla. Per tant, si ja tenim un punt de la recta i un vector director, podem escriure la seva equació vectorial. I escriurem, doncs, x i z, que serà el punt, més t vegades el vector. I d'aquí passem a l'equació paramètrica. Separem la x, que serà 2 més 3t, la i, que serà menys 3 més 0t, i la z, que serà 1 més 4t. I tenim l'equació paramètrica. Evidentment, podem passar directament de tenir el punt i el vector a escriure la paramètrica, però si us és més fàcil, podeu fer el que he fet jo ara, escriure primer la vectorial i d'aquí separar les tres components, la x, la i i la z, de la recta. En tot cas, hem d'arribar a aquesta expressió, que és el que ens demana l'exercici. Ara hem de buscar la distància aquesta de P a M. Com que ja ens han donat l'expressió per calcular-la, doncs l'apliquem directament i diem la distància del punt P al pla pi serà el resultat de fer A, que és 3, per la x del punt, més B, que serà 0, per la i del punt, més z, que és 4, per la z del punt, més 15. Tot això en valor absolut, partit per a al quadrat més b al quadrat més c al quadrat. Si fem aquests càlculs, tindrem 2 per 3, 6, això és 0, això és 4, 6 i 4, 10 i 15, 25. I aquí baix tenim 9 més 16, 25, l'arrel 5. Per tant, 5 unitats és la distància del dron fins al pla en línia recta. Fins aquí l'apartat A. Ara ens demanen a l'apartat B que trobem
les coordenades d'aquest punt on arriba el dron, és a dir, del punt M. Per tant, aquest punt M serà el punt d'intersecció entre la recta i el pla. Si escrivim l'equació de la recta, tindrem la X, la Y i la Z. I per altra banda, el pla, que és 3x més 4z més 15 igual a 0. Per tant, hem de resoldre aquest sistema, hem de veure quin és el punt que tenen en comú aquesta recta i aquest pla. Partim de l'equació del pla i substituïm x i z pels valors de la recta. És a dir, tenim el 3 multiplicat per 2 més 3t més 4 per 1 més 4t més 15 igual a 0. Fent aquestes operacions tenim 6, tenim 9t, 4, 16t, més 15 igual a 0, 9 i 16 que són 25t, i per altra banda 6 i 4, 10 i 15, 25, que passen a l'altra banda, ens dona negatiu. Per tant, la t és menys 1. Aplicant aquest menys 1 a l'equació de la recta que teníem de l'apartat A, podrem trobar la x, la y i la z del punt M. És a dir, que x serà 2 més 3 per menys 1, la y que val menys 3, i la z que serà 1 més 4 per menys 1. És a dir, que el punt M és el punt, això és menys 3 més 2 menys 1, menys 3, i aquí menys 4 més 1, menys 3. Aquest és el punt M que ens estaven demanant on arribarà aquest dron sobre el pla. I d'aquesta manera tenim l'exercici acabat. Espero que us hagi servit i ens veiem en el proper vídeo. Gràcies.